Imaginem-nos un llarg llistat en el qual ens demanen que busquem els duplicats que hi puguin haver. Aquesta sembla una tasca bastant tediosa i ho pot ser, però si utilitzem el full del càlcul al nostre favor se'ns pot fer molt més curta. Fixem-nos en el següent llistat. Només conté 11 registres, o podrien ser centenars o fins i tot milers. En aquest cas, podem apreciar que Rosa està duplicada i també Marta. Tot seguit, eliminarem aquests registres duplicats. Per fer-ho, anirem a Datos i a Quitar duplicados. Em pregunta si vull fer-ho sobre tota la taula, però a mi l'únic que em preocupa serien els noms. Per tant, desconnecto número en aquest cas, accepto, i efectivament podem veure com s'ha eliminat totes les repeticions, quedant només 9 registres. Aquesta és una opció una mica radical, doncs hem eliminat els registres. Potser volem una cosa més subtil, i l'Excel també ens ajuda. En aquest cas recupero els registres perduts, i ara seleccionaré tots els registres que a mi m'interessen. En aquest cas, el camp nom. Me'n vaig a Inicio, i clico a Formato condicional, una opció que ens dona moltes possibilitats. Entre elles, a ressaltar regles de celda, tenim el duplicar valores. Sense fer res, ja m'assenyala els valors duplicats. Si no m'agradés el color, puc seleccionar qualsevol altra opció mitjançant el quadre desplegable. Ara ja tinc els duplicats assenyalats. Però podem pensar què és el que passaria si la taula fos més complexa? En el següent full veiem que nom i cognom, com acostuma a ser habitual, estan separats. Intentarem aplicar la mateixa opció. És a dir, selecciono, me'n vaig a Formato condicional, ressaltar regles de celda i duplicar valores. Però en aquest cas ha fallat, perquè si bé Rosa Pérez i Rosa Pérez és la mateixa, Marta Martínez i Marta Sule, aquesta no és la mateixa, per la qual cosa m'assenyala a Marta com un duplicat de nom. Podem solucionar aquest problema? Doncs la resposta és que sí. Per aconseguir-ho necessitaré una columna auxiliar. Clico a Cancelar perquè no vull aquest canvi i en aquest cas a la columna D escriuré columna auxiliar i realitzarem una senzilla fórmula, el concatenar, però si voleu també podem fer servir el signe AND americà. I tot seguit, amb la selecció feta, torno a anar a Formato condicional, ressaltar regles de celda i torno a aplicar el duplicar valores. Accepto. En aquest cas, sí que he distingit entre Marta Martínez i Marta Soler i, per tant, sé quins són els registres que estan duplicats.